79, la família com a institució tradicional viu temps convulsos. Bé ho sap la família reial. Fa 2 setmanes davant la seu, segur que ho recordeu, en acabar la missa de resurrecció, la reina Letícia va protagonitzar una picabaralla amb la reina mare que es va fer viral a les xarxes. Picabaralla que ens servirà avui per reflexionar sobre la família com a institució. Ho farem, com no, de la mà del nostre home dels pensaments, l'home del saper audio, travestes a saber, el periodista i filòleg clàssic Toni Gené, que li vol enviar també una besada a la família. Sí, a la família i a la família reial, que necessita ànims, no? Necessita molt de carinyo ara mateix. Molt de carinyo. I jo crec, sabeu quina és en aquest moment la frase preferida de la reina Letícia? Quina és? Ho sabeu? No. En todas las casas cuecen habas. Que això en català, ara no sé en aquest moment com se diu. Que totes les cases cuinen faves, així ho traduïm literalment. Sí. Tal qual? És a dir que... No sé si recorda, Margarida, el 2004. On eres tu el 2004, el dia que se varen casar Felip i la futura reina? Jo sempre he dit que tenia una memòria molt selectiva. Sí, per tant, no ho recordes. No te creguis que me poses a proves, que directament ho he tret d'escap per això. I doncs resulta que aquells dies monàrquics, com Peñafiel, crec que Peñafiel va dir que era una gran notícia perquè el fitxatge, entre cometes, de Letícia, una plebea, servia per modernitzar la institució. En Peñafiel no ha estat mai letitista, precisament. No, ell és Juan Carlista. Sí, és veritat. Bé, clar, havia de modernitzar una institució que en ple segle XXI vendria a ser un anacronisme, no? Però bé, ara ja tenim els efectes d'aquella modernització. Tenim aquí a Can Nostra la reina Letícia muntant un numeret davant la reina mare i en les infantes... N'hi haurà que te dirien que va ser al revés. Sí. Perquè aquí també ha hagut 2 bàndols i tu clarament t'has posicionat. En tot cas va ser una imatge plena d'atenció. Pareix que han fet les paus perquè al cap d'una setmana varen comparèixer la Letícia, la reina i les infantes, totes contentes, tot molt natural i molt espontani, visitant el rei Joan Carles a l'hospital, una imatge gens artificial, gens forçada. Una operació d'imatge. Se la veia forçada, plena, hi havia hipocresia ja. Estava mesurada al mil·límetre aquella imatge. Sí, i embafava tanta correcció, no? Clar, però és important perquè... Però si són correctes els criticam i si són incorrectes també, Toni Gené. Bé, han de saber que la hipocresia és un element fonamental a la família. Les famílies necessiten hipocresia, perquè està demostrat que com més nombrós és un nucli familiar, més tensions s'hi haurà, perquè hi ha més caràcters diferents, per tant, és inevitable i per apaivagar aquestes tensions és bo. Home, sobretot això, no? Com més nombrosa és, més problemes hi pot haver, però en definitiva, sigui nombrosa o no, jo diria que la família sempre és font de friccions, Toni. Hi ha una cita que diu que els amics els atries tu, en canvi la família te ve donada i l'has d'aguantar, no? Clar, la reina Sofia, jo vull trencar una llança a favor de la reina Sofia. Això sí que no m'ho esperava, que fossis sofista. Perquè com és grega, jo tenc una certa empatia per la gent d'origen grec. Clar, no ha tingut una vida fàcil. I ella, la comèdia musical La família irreal, ja se lamentava del seu fracàs familiar. Desde el tren al Savoy. Jamás me ha vuelto a tratar como la reina que soy. Y os lo voy a contar. Le conozco en un crucero y nos damos el si quiero, nos casamos en Atenas, comienza mi condena. No, si Torre y es Paquito, un hombre más bien bajito, y estuve de enhorabuena, aunque luego nació Elena, después llegó Cristina y al final llegó Felipe. Qué gusto daba vernos, pero lástima de yernos. Yo mientras conocía que como reina Sofía, muy feliz no lo sería, era Juan Carlos I, y de segundo un puñetero. ¿Por qué? Me dejó de querer. No sé. Ya ves, sería por interés. Jo no. Bé, què va semblar aquest lament de la reina mare? No? Deixa sense paraules, és que Toni Gené quantes coses ha dit. Sí. Làstima de yernos, ha dit entre altres moltes coses, la criatura. Sí. I alguna paraula que sonava com putero. Sí, no, punyetero. Margalida, no siguin mal pensada. A mi aquest dia és un ocellet, Jaime Peñafiel. No sé si és ocellet. Sí. Tens un contactes curiosos, tu, eh? Sí.
m'ha dit que la reina Letícia està llegint Anna Karenina. Sí, no se pot treure d'escap una famosa frase d'aquest llibre de Tolstoi. Diu, totes les famílies felices s'assemblen, però les desgraciades ho són cadascuna a la seva manera. No anar molt en fora perquè el llibre comença així. Sí. Basta que llegisqui una pàgina. Sí, per tant, no se pot treure d'escap aquesta frase. Clar, jo record quan se varen casar, a l'inici d'aquell matrimoni, tot era fantàstic i meravellós, la reina, aleshores princesa, reia, somreia, però de cop i volta aquell somriure se va apagar, no? I aleshores tothom li recordava a la infanta, a la princesa, vull dir, aquest poema de Rubén Darío. La princesa está triste. ¿Qué tendrá la princesa? Los suspiros se escapan de su boca de fresa, que ha perdido la risa, que ha perdido el color. La princesa está pálida en su silla de oro, está mudo el teclado de su clave sonoro, y en un vaso, olvidada, se desmaya una flor. Cati, comentari de text. Comentari de text, justament te podria recitar al final del poema perquè era un d'aquests que te feien aprendre quan anaves a escola. No, al final no, els saps sense de memòria. De fet, el recitava ara així, feia com un voice-over damunt. Però clar, jo no pensava precisament en la princesa Letícia quan recitava aquest poema a la meva tendra adolescència. La pregunta és, aquest poema que li varen recitar, li varen recordar a Letícia. La pregunta és, vosaltres creus que realment Letícia sabia on se ficava quan se va casar amb el rei Felip? Home, jo crec que la majoria de gent normal ho tenim més difícil per saber com serà la nostra família política que no qualcú que entra a la família reial. Home, però ells eren ja personatges públics i alguna cosa d'ells ja sabia. És a dir, tu de la teva sogra pot no conèixer res, però ell ja sabia, el rei ja tothom sabia que casava elefants, per dir-ho de qualque manera. Bé, però hauria estat bé que Letícia li haguessin fet un curs express d'etimologia sobre la paraula família. Clar, i quina és aquesta etimologia de la paraula família? Quina sorpresa ens tens ara preparada? Sí, molt reveladora. Resulta que en llatí família era el conjunt d'esclaus que estaven sota la protecció d'un senyor, no? Per tant, si hem de fer cas en aquesta etimologia, avui tots som esclaus de la nostra família, dels nostres predins, germans, pares, i la reina Letícia és esclava també de la seva sogra, no ogra, sogra. Home, aquesta etimologia fa pensar més en la família italiana que no pas en les famílies que tenim a casa nostra, però en qualsevol cas sembla que família i llibertat no són conceptes molt compatibles. A veure, la família té coses bones i dolentes, no? Mos protegeix i a la vegada mos coarta, no? L'escriptor francès Michel Houellebecq diu que la família i la parella són els últims reductes del comunisme. És així, la família és un refugi, juga un paper fonamental a la nostra educació com a futurs ciutadans, i a vegades s'acusa la família a l'escola de doctrinar, però qui realment adoctrina, qui ensenya a la família, pesa més l'autoritat del pare i de la mare que no la d'un professor. Home, perquè òbviament la família, vulguis o no, sigui per esclavitud o per qualsevol altra cosa, és el nostre nucli bàsic, és el nostre referent cultural més immediat. La família, sí, és vera, mos permet créixer com a persones, però també mos pot castrar. Hi ha gent que viu traumatitzada per la família. Basta recordar els casos de maltractaments, no? Evidentment, és la part més fosca d'això. Però bé, resulta que a Suècia tenen un problema en la família perquè, bé, no tenen família gairebé, perquè la meitat de la població allà viu tota sola i això respon a un programa polític que cercava la plena autonomia de ciutadans. Crec que per on vas, vols dir que Suècia s'han rebel·lat contra la institució de família tal com era entesa de manera tradicional. Sí, allà, de fet, hi ha una pel·lícula, que és una pel·lícula documental, que reflecteix aquest drama, no? Se titula La teoria sueca de l'amor, de l'any 2015, i parla de la plaga de la solitud en aquest país escandinau que molts tenim idealitzat com el gran model de la societat del benestar, no? Però, clar, allà el problema és que en els anys 70 els socialistes suecs se varen marcar com a objectiu l'autonomia de l'individu, no? Que s'havia de desmarcar d'aquesta estructura familiar tradicional que pot arribar a ser molt asfixiant, no? Ells partien de la idea
deia que les relacions humanes autèntiques s'han de basar en la independència fonamental entre persones, no? Per tant, el que volien els socialistes suecs és que la dona s'alliberàs de l'home, el pare dels fills, i així, treure-se aquestes cadenes, no? I de fet ho van plasmar en un manifest, aquest ideari revolucionari que se titulava La família del futur. Home, molt revolucionari si tenim en compte en el moment en què se trobaven, però avui en tot cas, Toni, ja s'ha acabat la família tradicional, aquesta que tant defensen associacions com Hazte Oír, per posar un exemple. Ara la família, vull dir, hi ha moltes tipologies de família. Sí, és vera, però aquest ideari de família sueca ja la va defensar en el segle XIX el filòsof alemany Friedrich Engels, és cofundador, juntament amb Karl Marx, de la teoria del comunisme modern, no? Engels deia que la família és un instrument de l'aparell ideològic de l'estat. Així ho explicava fa poc el gran filòsof mediàtic Merlí en els seus alumnes. Doncs una altra frase d'Engels. La família és un instrument de l'aparell ideològic de l'Estat. Què tal aquesta? L'interessant de la seva tesi sobre la família és que en el segle XIX el matrimoni no està basat en l'amor, sinó en l'establiment d'una relació de propietat. Engels criticava el model de matrimoni burgès en què la dona es comprometia a garantir la perpetuació de la saga familiar. Ell no estava d'acord que una dona no tingués una altra funció que la de parir els fills que heretarien els diners del pare. Oksana, si el teu fill va ser l'hereu del Geri, vas bé. Tu ets tonto o què? Per què et fiques amb ells? Calla, gilipolles. Què passa aquí? Què passa? Pareu. Segons Engels, la parella conté en si mateixa una relació de propietat. El matrimoni no deixa de ser un contracte que garanteix que només tu disfrutaràs de la teva parella. És a dir, que a Suècia fa més de 40 anys que posen en pràctica aquesta teoria d'Engels sobre la família, però com els ha anat el tema? No molt bé, perquè després de 40 anys aquesta autonomia ha passat factura, ha duit en tot solament de conseqüències dramàtiques, i avui, de fet, Suècia, la meitat de la població viu tota sola. És el país del món on aquest percentatge és més elevat. Clar, fins i tot tenen hi ha gent, funcionaris que van obren pisos on hi ha gent que fa 2 anys que està morta, no? I clar, gent que viu tota sola, que ha estat abandonada per la seva família. Realment aquest documental de la teoria sueca de l'amor és molt cru, precisament per això, perquè retrata la cara B d'un país que, com deies abans, és exemplar, però també té aquest panorama dramàtic. Sí, i és que els suecs creuen que la felicitat consisteix en no necessitar ningú. No fan cas en el quart manament, que Margarida, el quart manament que diu... Honraràs ton pare i mare, Margarida, per favor, una mica de respecte. A ton pare i de mare. A mo mare. I si me parles de manaments, quasi me diguessis que traduïm en japonès. Bé, estem que amb aquesta obsessió per la felicitat lligada a no tenir compromisos, avui ABBA... És que m'ho veia venir, Toni Gené, han dit Suècia i ja dic que passis ABBA. Què canten els suecs, aquesta cançó d'ABBA? Jo no sé si som molt feliços, perquè curiosament... Molt guapa aquesta cançó, Toni. Sí, molta de felicitat, però resulta que Suècia, juntament amb Escandinàvia, són dels països d'Europa on hi ha més suïcidis, no? Per culpa de la soledat, deu ser, i perquè passen fred allà, no? El tema està que a Suècia és l'estat qui sosté la societat i no a la inversa. Aquí és la família, qui aguanta, qui ajuda en els fills. Allà hi ha moltes ajudes, escoletes, perquè la gent se pugui autorealitzar, i cada pic també hi ha més mares que volen, més dones que volen ser mares, volen tenir fills però no volen tenir parelles, i opten per la inseminació artificial. Sí, però això no és només a Suècia, aquí a nostra també cada vegada hi ha més dones que prefereixen tenir fills totes soles sense haver de dependre de ningú. Està bé, perquè així no té mal de caps, no? No has de suportar ningú. Sí, però també tenir les criatures tu tot sol i... Si no tens padrins... És una decisió que avui dia es pot prendre, que fa no tant d'anys no se podia prendre. No només perquè... Es pot prendre ara...
se pot mantenir amb els sous que hi ha precaris segons el que cobris, Bé, estem estant que la soledat està molt bé si és volguda, però si és imposada, aquí ve el drama, i és el drama que diuen a Suècia, no? I a Suècia estaria bé que tinguessin en compte un vers de Becker, Cati, que avui has vengut molt poètic, no ho sé, no sé què va dir Becker. La soledad es muy hermosa cuando se tiene alguien a quien decírselo. Ja, però és que a Suècia, Toni, són més d'APA, ells. No són tant de Becker. No són de Becker. Sí. Però han de tenir en compte que aquest canvi social que hi ha a Suècia no respon a un canvi moral. Són els efectes del capitalisme ferotge que ha volgut identificar modernitat amb desinterès familiar, no? Fa poc han sabut que en el Regne Unit també han creat el Ministeri de la Solitud, perquè també se troben que hi ha molta de gent que viu tota sola i, clar, això genera una despesa a les arques públiques inassumible i aposta ho volen solucionar, no? Però jo crec que a Suècia, més que cantar felicitat, aquesta que per cert, molt feliç no és aquesta cançó, solament melancòlica que res. És una cançó de cap d'any. De solitud sueca. L'altre dia, pel carrer, vaig sentir a un suec agafat la mà d'un britànic cantant aquesta cançó de Moustaki. Pour avoir si souvent dormi avec ma solitude, je m'en suis fait presque une amie, une douce habitude. Elle ne me quitte pas d'un pas, fidèle comme une ombre. Elle m'a suivi ça et là. Ma solitud de Moustaki, no? Aquesta solitud que viuen a Suècia i a Gran Bretanya, no? També una altra cita que convida a la reflexió sobre la mal de la solitud és aquest passatge del poeta austríac Rilke. L'amor consisteix en això, que dues soledats es protegeixin, s'acaronin i s'acullin una a l'altra. Dues solituds que s'ajunten i s'acuiden una a l'altra. Dues animetes que se consolen, això és amor, no? Home, Toni Gené, ja hi tornes a ser. Jo crec que no és així, vull dir, això és el que deia aquest senyor. No, hi ha una part que evidentment és certa. Respectable. Evidentment és certa, hi ha una part. Bé, la família és una gran font de solidaritat, no? Sobretot en moments difícils o d'importància a les nostres vides, com la infància i la bellesa, i clar, durant aquest temps de crisi econòmica hem vist que la família ha estat un dels grans puntals de la societat, no? Però, a veure, Margalida, realment... No me demanin manaments, tu realment que veus molt d'avantatges a la família? Hi ha més coses positives o negatives? Jo crec que depèn de cada família. En el cas de la meva hi ha moltes més coses positives que negatives. Molt bé. Tu que ets de família de Revistola? És que no sé què és família de Revistola. Però si acaba de dir, hi ha més coses positives que negatives, cosa que no vol dir que n'hi hagi de negatives. Sí. És necessari, perquè la vida és això, pujades i baixades. Muntanya Però en tot cas, jo t'hi diré una cosa. Jo crec que... La part de la meva família compensa. El secret, quin és? El secret és saber mantenir la distància en la família, no? Perquè si no te pot tirar a sala la família, no? I clar, depèn també de la família, perquè hi ha mares que estaven molt a sales i d'altres que te deixen volar molt. Mares i pares, i germans i tiets. La família ha de respectar la individualitat, no?, de la persona. Jo crec, ara vos faré una confessió, jo crec que en la família s'ha de tenir la mateixa relació que Nino Bravo. No sabies com havies de ficar en Nino Bravo. Sí. No ho sabies. La mateixa relació que Nino Bravo tenia en les seves estimades. Ell deia que, clar, ja me'n vaig, jo t'educo en el meu cor, però si tens problemes, jo seré aquí. I els cantava aquesta cançó. Serás como una luz que alumbre mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir, un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje.
content, que ha sonat a Nino Bravo. Ara molt bes en Nino Bravo. En el dia de la besada. Molt bona, no?, acabar amb aquesta cançó quan és el Dia Internacional de la Besada. Sí. I clar, la família l'hem de besar, però també hi ha alguna distància, no? La besam el dia de la besada i la resta de l'any ja ho veurem. A Nino Bravo se les sabia llargues. I en Toni Gené també, que se les sap llargues. Ja sabeu que podeu fer podcast Toni Gené, en tonigené.com, d'aquest Sapereuda i de tots els de la temporada. Toni, que besis molt. Molt bé. Molt bon cap de setmana i fins divendres que ve. Arribem al butlletí